Quan ens escapem, anem a Vallnord, que ens agrada a tots, perquè esquiem i ens vestim d'astronautes. I el papa fa uns salts que un dia arribarà a la Lluna. Com l'Agustina i jo, que disfressem en Leo mentre la mama torna amb regals per a tots, perquè diu que s'estima més no veure el meu germà fent el drop. I al vespre anem a sopar, que s'han d'agafar forces per l'endemà. I és que quan hem de marxar, ningú se'n vol anar.